Hola, buenas tardes. Somos mitad Blaue, mitad María Rodés, y hemos venido a hacer el ornitorrinco aquí en el calabozo de Miss Alabama, de las canciones El Home Abandonat y El Lobo. Un home abandonat s'ha perdut al bosc. Una noia s'ha trobat, una noia. Una noia s'ha perdut enmig del mateix bosc. I l'home abandonat s'ha transformat. L'home s'ha convertit en llop. Perseguint a la noia, i la noia ha corregut, la noia s'ha corregut. El llop l'ha perseguit fins un pou i l'ha correlat, el llop l'ha correlat, però la noia s'ha llançat al pou. I el llop. I el llop. I el llop. Mai no se la menjarà.